Próxima circulación por vía 2, cercanías con destino a Vicente Calder. Tiene parada en todas las estaciones. Bueno, posible. Me cago en nena. A ver si la pillo. Si agafo. Bueno. Aquí fan un enganxe de trens. Avui és un dia molt complicat aquí a l'estació d'Hospitalet per poder gravar, però espero que m'agrieu, bueno, estigueu contents, no? Bueno, aquí teniu les imatges i procedeixo a retirar-me. Bé, avui la idea en aquesta estació d'Hospitalet és poder fer un viatge de l'estació d'Hospitalet fins a l'estació de França i a partir d'allà poder donar el segon capítol de l'estació de França. Veieu? Aquesta és la històrica estació d'Hospitalet. Aquí veiem un Rodalies normal antic de cercanías i aquí un Rodalies de Catalunya. Aquí totes les vies i aquí alguns trens estacionats. Aquí veiem una topera sola d'una via
A partir d'allà cap endavant són les vies 16, 15, 14, 13, 12, etc. en parells. Via 17, aquesta d'aquí, i via 18, bueno, 17 i 18. 17 i 18 i via 16. I a partir d'allà, bé, de fet la 16 morta ja, aquí hi ha només una via, i vies 17 i 18. El proper tren que ja agafarem, l'agafarem per la via passant fins a l'estació de França. Pròxima circulació per via 2, Rodalies, en destinació i la França del Penedès. La red social, la Granada, próxima circulación por vía 2, cercanías, tiene parada en todas las estaciones. La red la Granada. Aquí estem a la banda de les vies passant.
una, sorry, già la maggior tua caviola.